Doncs seguim, ja heu vist l'Àlex, segur que el coneixeu tots de molts programes que s'han fet aquí a Televisió de Cardedeu. Ara ens dirigim cap al plató, a l'antic plató d'informatius, que ara resulta ser, degut a les obres que estem fent de millora per adaptar-nos a la TDT i al món digital, doncs que hem hagut de traslladar el control central, la realització, en aquí, en aquest espai, que podeu veure ara, que és un, abans era el que em deia, el plató d'informatius. Ara mateix no podem cridar gaire perquè estem... Ara mateix estan treballant ells perquè nosaltres puguem fer la retransmissió ara en directe d'aquest informatiu especial dels 30 anys. Avui, a més dels 30 anys, celebrem un altre aniversari. Concretament, per dir-ho d'alguna manera, les noces de plata, les entre un col·laborador i Televisió de Cardedeu. Si la tasca de col·laboració a Televisió de Cardedeu hagués de tenir un nom propi, sens dubte, sense cap mena de dubte, seria el de Pere Prat. Ell porta 25 anys deixant-se la pell per aquesta casa. Ell, no el podreu veure perquè no li agrada gaire la càmera, és més, de fet és el meu càmera, és el que ara mateix m'està fent el pla de la càmera, però nosaltres li hem volgut preparar una petita sorpresa. N'hi ha pocs que poden dir que han estat 25 anys vinculats a un projecte. A Televisió Cardedeu n'hi ha un que durant aquest temps ha estat al peu del canó. Ell és d'aquells que els agrada estar darrere les càmeres, tot i que algun cop l'hem acabat enredant perquè hi surti a explicar alguna cosa. Hola, què tal? Bona nit. Comencem el Cardedeu Informatiu. I ho fem amb un resum del que ha donat de si la revista Missatge. I passem ara a repassar els resultats de l'última jornada del torneig d'estiu de futbol sala. Com ja és tradicional, els noms dels equips són un pèl originals, com podreu veure ara mateix a les vostres pantalles. Huevos Peludos 2, La Como Gratis 0. Peruqueria Pelo Punta 6, Estem d'en Forma 8. Valls, Valls, Valls 1, Boys, Boys, Boys 4. Ja esteu fatal, esteu fatal. Esteu com una puta cabra. Ell és el Pere. La tele l'ha vist créixer perquè va arribar amb 12 anys, però la tele també li deu molt perquè gràcies a ell s'han pogut fer moltes coses. És el tècnic de capçalera del canal, el que arregla les màquines i fa que tot funcioni. Quan va arribar era aquell nen que, encuriosit pel món televisiu, no parava de preguntar com funcionaven les coses i que amb el temps va aprendre tot allò que volia saber. Va prendre l'intríngulis de totes les màquines i què s'ha de fer per emetre. Les antenes, els BTRs, els cables i enllaços, no hi ha res que se l'escapi i no pugui arreglar. Gràcies al seu petit gran granet de sorra, la tele arriba a casa dels cardedeuencs. I avui, dia en què Televisió Cardedeu fa 30 anys, li hem volgut retre aquest petit homenatge i donar-li les gràcies per part de tots. Això sí, Pere, esperem que aquests 25 anys es transformin en 50 i que les màquines segueixin funcionant.